Claqueta, ja! Hola, bon dia. Estem ací a Esport de Cadaqués, que sa gent s'estima moltíssim, tant o més com el nostre parlar. Sí que és veritat que sa nostre parlar s'ha vist influït per sa gent de fora, però, tot i que sigui així, l'hem conservat. Naltros, els cadaquesencs, som gent de mar i hem sabut trobar sa comparació exacta entre ses persones i peixos. Tot sempre a través de l'humor. Utilitzem escorball per parlar d'un noi amb l'esquena geperudeta. Fins i tot podem dir escorballat. Altre peix, l'atzgobit, per referir-nos a una persona petiteta. I per últim, l'esficorn, que connectem amb sa gent de veu gruixuda. Jo cada dia intento apropar-me a esport. Ses motos han sigut sa nostra taxa. Aquí hi ha molta tranquil·litat, com veieu. Jo sempre porto penjolls i sempre l'haig de portar, perquè pensi en la preciositat de l'aigua. Normalment sorti a pescar, algo que s'enganxi i més o menys aconsegueixo algun peix. Però és complicat. Com deia sa meu avi, qui dorm no pesca. Merci a tots i totes.